Creiem que el senyor Mas està demostrant en les seves poques accions de govern, perquè no ha fet cap acció de govern més que retallar propostes i retallar part del nostre pressupost, l'única proposta de govern que ha llançat, que és la de suprimir l'impost de successions, resulta que la incompleix, que no s'adequa al seu programa electoral, que està aigualida i que és una proposta de supressió de l'impost de successions que no garanteix que s'elimini l'impost de successions i l'impost de donacions. Convergència i Unió només causarà decepció entre els catalans si pretén seguir l'estela del Partit Socialista de Catalunya i del tripartit, ja que pensa mantenir Catalunya com l'única comunitat autònoma amb més càrrega fiscal autonòmica de tot Espanya. Si el senyor Mas ho està confiant tot a una fotografia, a una escenificació al Palau de Pedralbes, el Partit Popular li diu i li demana que aquesta cimera sigui més que una fotografia, que aquesta cimera sigui més que una reunió de notables o d'experts en matèria econòmica. Nosaltres creiem que una vegada més el senyor Mas està continuant amb l'estratègia del tripartit, de les fotografies i de les escenificacions, però no té ni contingut ni sabem quines solucions es trobaran i es produiran a partir del divendres. A mi ja no em valen les declaracions de bones intencions i de bones paraules. Crec que els catalans tampoc. Ben aviat el senyor Mas farà 100 dies del seu govern i els catalans esperaven molt més del que s'estan trobant. Un govern amb contradiccions, un govern que no és el govern dels millors, un govern que no està prenent cap mesura per incentivar l'economia productiva i per crear ocupació i per reduir l'atur.